Teatre Gaudí acull aquest estiu, per sobre de totes les coses, la versió catalana del musical nord-americà Bear, que ha triomfat a Broadway. Situats als anys 90 en un internat catòlic, el muntatge explica la història d'un grup d'adolescents que es debaten entre seguir els patrons que els marca la societat o defensar la seva llibertat. I ja van 12 edicions. El Sant Miguel Mas i Mas Festival torna a omplir de música aquest mes d'agost, amb 121 actuacions repartides en 7 escenaris de la ciutat. Aquest cap de setmana podrem gaudir al Jamboree del jazz d'un dels màxims representants d'aquest gènere, Paquito de Rivera, i el Born Centre Cultural s'omplirà de notes musicals del Mediterrani, de la mà de Maria del Mar Bonet i Borja Penalba. El Museu de la Música dona a conèixer la seva col·lecció de guitarres, una de les millors del món, a través d'una visita guiada i d'un concert exclusiu en directe. En total es poden veure 50 guitarres històriques datades des del segle XVII fins a l'actualitat, perfectament restaurades, entre les quals destaquen peces úniques de sonoritats excepcionals. I la proposta cultural de la setmana ens porta al MACBA. Amb una única entrada podrem visitar aquest mes d'agost tota la programació que ens ofereix el museu. Entre d'altres, no et perdis l'exposició Nitrat, el projecte d'investigació més recent del fotògraf i documentalista català Xavier Ribas, que ens trasllada als paisatges del desert xilè d'Atacama. Com veieu, no falten propostes per gaudir d'un bon estiu.